Hola a tothom! El nostre repte d'avui serà com fer introduccions als nostres ritmes. Fins ara! Començarem per escollir un ritme que tingueu prou treballat. Per exemple, un d'aquests que ja hem fet abans. Després analitzarem les parts del ritme. Per exemple, primera part. Segona part. Tercera part. I quarta part. Un cop analitzades les parts del ritme, es tractarà de crear una introducció personalitzada. Per exemple, jo us poso un exemple, però podeu triar moltes opcions. I a partir d'aquí podem combinar introducció, ritme, introducció, ritme. Torno a mostrar. Ritme. I així, proveu a veure què surt. Fins ara!